Un grup de veïns i representants de diferents entitats de Can Espinós va visitar ahir a la tarda el barri de Can Tries. Aquesta trobada forma part de les accions incloses dins el Pla de Millora de Barris i que afavoreixen l'intercanvi d'experiències i la comunicació entre tots dos barris. Del que es tracta és de conèixer els equipaments, les iniciatives i, en definitiva, la realitat quotidiana de les entitats que treballen cada dia en aquestes dues zones de la ciutat. El Pla de Millora de Barris, que inclou a la nostra ciutat els barris de Can Tries i de Can Espinós, preveu també un intercanvi d'experiències entre persones i entitats que hi participen activament a la vida social i associativa de tots dos nuclis. Primer de tot, ja és molt important que les pròpies entitats ja estan començant a entrar en el propi rol del projecte i aquesta és una part molt important, o sigui que ells mateixos vagin creant les pròpies iniciatives. També crida un interès d'un barri per l'altre i veure quins són els nexes d'unió que poden tenir a nivell de millores per fer més força. I crec que també hi ha un aprenentatge d'uns als altres. Ahir van ser els representants de l'Associació de Veïns de Can Tries, que van fer d'amfitrions als seus companys i companyes de Can Espinós. La visita va servir per conèixer els equipaments amb què compta el barri i intercanviar inquietuds i projectes. Aquí ens on fem totes les trobades, tenim un saló principal a dalt, tenim 2 o 3 sales que fem, diguéssim, diferents activitats, hi ha les de lleure, hi ha les activitats que nosaltres muntem, i a banda hi ha el que seria la plaça de Can Tries, que és on fem les activitats més d'exterior, la festa del barri i les activitats que fem, les fem amb aquests dos, bàsicament, equipaments. Yo lo veo muy positivo, porque muchos de los problemas que tenemos en un barrio lo tienen en otro barrio. Entonces, cuanto más nos relacionemos y más nos conozcamos y sepamos que no estamos solos, podemos ayudarnos y podemos pedir al ayuntamiento una ayuda en concreta, pero para toda la gente. O sea, si nos ponemos de acuerdo en estas cosas, es siempre más fácil. Se lo piden 100 que si lo piden 10, eso está clarísimo. Una passejada pel barri va servir també per conèixer de primera mà els espais oberts on es desenvolupa bona part de la vida social del barri de Can Tries.